Halloween o la castanyada? Aquesta és la pregunta que quasi tothom es fa aquests dies. L'Esplai Pro va celebrar la castanyada acompanyada de música a càrrec del grup musical La Bicicleta. Abans de provar les castanyes era torn, però, de preparar-les. Tot i que en un principi costés engegar el foc, l'Esplai ho va aconseguir. Acte seguit era torn de provar-les, acompanyades de moscatell i de panellets. Tot això amb una música de fons, on tothom qui volia podia apuntar-se a ballar. Farem una festa d'animació en què el més important és la participació, les danses i les cançons, moltes d'arrel tradicional, moltes de creació pròpia i també d'aquelles que van voltant pel món i que es poden aturar avui a Cardedeu a fer passar una bona festa a tots plegats. Més tard, a la Sala Sarau, podien ballar música de tota mena. Això sí, eren dels anys 60, 70 i 80. Dinosaures del rock ja van actuar en diverses festes majors. La Sala Sarau es van omplint de mica en mica, amb aquesta música tan diferenciada. Com ja és habitual, Dinosaures del rock projectaven imatges a una pantalla, on podien sortir, per exemple, diversos fragments de pel·lícules o un esquelet que no parava de ballar.